s'obri una pantalleta en el canal en el del servei. En el marc dels tallers de llengües i cultures que s'han impartit en els darrers mesos, avui hem organitzat una xerrada per conèixer amb més detall la llengua i la cultura del Quebec i del Canadà francòfon. Com sabeu, Canadà políticament és una federació formada per 10 províncies i que té dues llengües oficials, l'anglès i el francès. Al Quebec, els anglòfons són, els francòfons constitueixen la majoria de la població, on representen aproximadament el 80%, però en la resta, les nou províncies restants són una minoria, així com també el conjunt polític canadenc. A la inversa, els anglòfons són una minoria de la província del Quebec, però són majoria en la resta de províncies i al Canadà. Tot això configura una realitat política, lingüística, cultural, ben complexa i ben interessant. Avui el Toni Vancouver està ací per contar-nos des de la seva experiència personal quina és la seva realitat, com està viscuda. Ell va néixer l'any 1995 a la província de Quebec. Ve d'una ciutat que es diu Gouin-Noranda, a l'oest de la província de Quebec, prop ja de la frontera amb Ontario. És una ciutat d'uns 40.000 habitants. Ell va cursar totes les etapes educatives en francès fins que va començar els estudis universitaris l'any 2014 en anglès, castellà i alemany. Des d'aleshores és estudiant de la Universitat de Montreal en la titulació d'Estudis Hispànics i és allà també on ha pres el català. Exacte, amb el meu mòdul que estic fent també d'Estudis Catalans en Montreal, que es dona per allà. L'any passat li van donar una beca per continuar els seus estudis ací i, com sabeu, és també el dinamitzador del taller de llengua i cultura francesa. Bé, ara Antoni ens presentarà unes poques dades sobre la seva llengua i la seva cultura i, si voleu, a continuació podeu plantejar preguntes o qüestions que us interessen. D'acord, Antoni? Sí, moltes gràcies, Anna. Vale. Per tant, només abans de començar en el tema concret, voldria saber, sabeu on es parla francès en Amèrica? En general, si parla de país, de països. Què en sabeu? En quins països es parla? La Guyana. Com? La Guyana. La Guyana, molt bé, en Amèrica Latina. També en el Carib, que es parla en algunes illes, com bé en Haití, que es parla també en la Martinica i algunes illes més francesa. També, com imagineu que sabeu, com haveu vingut avui, que es parla en Canadà, sobretot en Quebec i en les províncies de l'est, i també es parla en els Estats Units, en dos estats en particular, és la Louisiana, clar, perquè sabeu, són acadians que viuen per allà, que va haver-hi una deportació, que es parla encara en aquest estat, són una minoria, però encara és present, i es parla també en el Maine, que és la zona de la Nova Anglaterra, que és al costat de Quebec, on també es parla prou de francès per allà. Bé, ara us mostraré si la pregunta de pare. En Canadà, on es parla... Hola. Hola. On es parla francès? En aquesta mapa, en blau, mostra el percentatge de la població que té francès com a llengua materna. Per tant, no? Així, les dues províncies de l'est que us havia dit, m'agrada la pantalla. En Quebec, que som un 79% de la població amb l'anglès com a... Està bé? Amb el francès com a llengua materna. Hi ha també en el Nou Brunswick, que està just al costat, on són un 32% de la població. Tot bé? La gravació funciona? Sí. Sí, per tant, en Quebec, que som un 79, i en New Brunswick, un 32% amb el francès com a llengua materna. I també us mostraré un fenomen prou interessant que està per allà, que és una altra llengua que es diu el xiang. Vale. En el resta de Canadà és entre 1 i 5% de la població que parla el francès. I també tenim el Yukon, per exemple, on es parla 5%. No és perquè hi ha més francòfons per allà, sinó perquè hi ha només 38.000 persones que viuen allà. 5% no representa moltes persones. Ara us mostraré més en detall en Quebec. Per tant, com podeu veure,
La majoria de les ciutats de Quebec estan tot al costat d'aquest riu ací, que és el riu Saint-Laurent, allí que es van construir en el temps de la colonització de ciutats al costat del riu. Fins ací, fins a Chibougamau i Sept-Îles, tot això, totes aquestes ciutats són amb noms en francès, que els colonitzadors posaven el nom en francès i feien una ciutat. Quan van arribar més al nord, que això fa uns 50 anys, potser que estem fent l'explotació del nord, ja hi havia més lleis sobre les llengües indígenes, l'estatut dels indígenes, i es va guardar el nom d'origen dels seus pobles, que això és en llengua inu, més al nord d'ací. També on visc jo, Rouyn-Noranda, la meva ciutat, sí que és en llengua indígena, en l'Anishinaabe, que es parla sobretot en la regió ací, que va guardar el nom indígena també, que es diu l'Abitibi-Témiscamingue. Sí, amb aquesta cara com que... Sí, ma ciutat, Rouyn-Noranda, en Abitibi-Témiscamingue. I per les ciutats més importants de Quebec que s'ha de saber, doncs la ciutat capital, que és Quebec, la primera que es va fundar, la segona és Beauregard, on vaig néixer, i on estudia ara, en Montréal, és la metròpola de Quebec, la ciutat més gran, amb uns 2 milions més o menys d'habitants. Però si incluïm com l'àrea metropolitana, que hi ha per tot arreu, és la meitat de Quebec. Més o menys 4 milions de persones que viuen en aquesta zona. Bé, ara, abans de parlar del fet més concret de la llengua, us parlaré un poc de la colonització per donar-vos una idea de com va passar i per què es parla encara francès, oui, en Quebec. Per tant, al segle XVI va començar la colonització de la Nova França, però és només en 1508 que es va fundar oficialment la ciutat de Quebec amb la colònia de Nova França. Els colonitzadors de França són sobretot del nord-oest de França. Per tant, si us puc dir un nom que potser coneixeu, és la Normandie, la majoria que eren d'allà, però també de llocs superconeguts com Perche, Poitou i Charente. No, són llocs prou desconeguts, però que eren sobretot del nord, de poble petit, i que se n'anaven a Nova França. I encara avui podem veure una similitud entre el nostre francès i el seu, encara que sigui prou diferent. És la zona de França amb qui tenim més similitud en la manera de parlar. Bé, per tant, us he dit, en 1608 es va fundar la ciutat de Quebec, que està més o menys així, i ho van guardar la ciutat fins a 1759. Per tant, uns 150 anys que era Nova França i que... Sí? Uns 150 anys que van guardar la colònia que era la Nova França. En 1759 van arribar els britànics des d'Anglaterra i van invadir la ciutat. Una batalla prou patètica que va durar 8 minuts i ja s'havia acabat, ja havíem perdut la colònia. Sí, és un poc trist, però bé, va passar d'aquesta manera. En 4 anys es va fer el Tractat de París, en 1763, que deia que la França deixava totes les seues pertenències a Anglaterra i això inclou la gent, la colònia. Per tant, a partir de 1763 no va haver-hi més contacte amb França per nosaltres. Per tant, vam començar desenvolupant el francès de la nostra manera, mentre en França s'estava desenvolupant d'una altra manera. Quan van arribar els anglesos, va passar de ser Nova França a Province of Quebec, al principi només en anglès, perquè es va impedir el francès. Això va durar més o menys 10 anys. La cosa és que no us diré cada vegada que va impedir-se el francès i tornar el dret de parlar-ho, perquè cada 10 anys, 20 anys, hi havia un canvi i que al final podíem parlar francès, després no, després sí, amb condicions. Per tant, és per a dir que fins que Quebec sigui una província amb més autonomia, podem dir que el francès no estava permitit. Bé, en 1774, 10 anys després del Tractat de París, va haver-hi l'acte de Quebec que deia que podíem parlar francès, però sense el dret
de treballar, per exemple, en l'administració o en qualsevol feina que no siga en les fàbriques o en el camp. Per tant, si volíem entrar en un lloc més... és un lloc? Com un puesto? Millor, més alt, s'havia de renunciar al francès i a la religió també. Bé, què va passar després? El Canadà es va separar en dos Canadà. Sobretot això va ser un fenomen perquè hi havia una simultaneïtat amb la Revolució Americana. Sabeu que els loyalists eren els dels Estats Units que guardaven la seva fidelitat a la corona britànica. I ens havien invadit els anglesos, els britànics per ací, i es havien quedat a dintre, i els loyalists van pujar ací. Què va fer és que es van concentrar totes les angloparlants ací, en el Alt Canadà, i van crear el Baix Canadà per els francòfons. Per tant, es parlava més francès d'aquest costat i tots els anglès es van quedar ací. Ara això és Ontario i això és Quebec. Sí, bé. També, un punt que era prou important en això, és la religió, que el Baix Canadà era catòlic encara i que el Alt Canadà era protestant. La religió i la llengua anaven junts. Quan va haver-hi la conquista dels anglesos, va haver-hi un exili de les classes socials alt de la Nova França. Van tornar a França, si tenien diners, podien tornar. Les úniques persones amb educació que es van quedar són els eclesiàstics. Per tant, l'única institució que guardava el francès era l'Eglésia Catòlica. Però va haver-hi en el Tractat de París estava escrit també que els eclesiàstics no podien ensenyar en la colònia. Per tant, què va fer és que va haver-hi tots els francòfons que eren catòlics, només no tenien instrucció i anaven a l'Eglésia, era l'únic lloc on es podia continuar en francès. Per tant, gràcies a la religió, encara es parla francès. També hem de pensar que la llengua de prestigi al segle XIX era el francès també del món. Per tant, si hauria sigut, per exemple, si hauríem sigut una colònia alemana o neerlandesa, potser no hauria passat el mateix. S'hauria pogut fer l'assimilació més fàcil. Perquè... sí. Què estava dient? Sí, que després en el projecte d'assimilació d'Anglaterra que van fer, van començar a construir noves escoles angleses. Per tant, l'única llengua que es podia estudiar en francès era en anglès. I això va durar fins al 1867. Sí, que va haver-hi la Confederació Canadenca. Sí, tornaré amb això després. Això és la primera divisió en províncies que va haver-hi de Canadà al 1867. I a partir d'aquest moment sí que van tenir més independència i més possibilitat de fer tot en francès. I això és la divisió que tenen avui en dia. Torna ací. Això és molt interessant. Com us he dit, després de 1763 no vam tindre més contacte amb França. Però el primer contacte que vam tindre és el 1855, quasi 100 anys després, amb un barc que va arribar, que es diu la Capriciosa, o la Capriciosa en francès, i que per molt de temps vam pensar que era França que tornava per fer contacte amb l'antigua colònia francesa. No. Era Napoleó III que volia fer contacte o acercar-se d'Anglaterra, de la Grande-Bretagne. Però és la primera vegada després de 100 anys que vam tornar a parlar amb francesos de França i ja se'n van adonar que parlaven en francès prou diferent. Què va passar és que abans d'enviar els colonitzadors en Amèrica, el francès havia passat de pronunciar totes les síl·labes a no pronunciar totes les síl·labes. Però mentre els anglès van fer la conquista, en França van tornar a pronunciar tot. Mentre nosaltres no ens vam enterar, no hi havia més contacte, per tant vam guardar aquesta manera de parlar. Us mostraré amb exemples més concrets després
una manera de parlar amb apòcope i síncope en quasi totes les paraules. Bé, m'he oblidat d'alguna cosa? No, bé. Després què va passar? És només en 1867, només en Quebec es va donar el dret de parlar francès. En les altres províncies, no. I és només fins al 1960 que es va donar el dret a les altres províncies també de parlar francès, quan es va fer l'Office de la langue française, que és una institució per la protecció de la llengua francesa en Canadà. I el seu objectiu diu que era que el francès siga el més aviat possible la llengua de les comunicacions, de la feina, del treball, del comerç, es diu? Vale. I l'administració i les empreses. Per tant, això era en 1960 i just després va arribar René Lévesque. No sé si ho coneixeu, René Lévesque, que és un polític prou important de Quebec, és el que va fer el primer referèndum també en 1980. Però no m'enfocaré en això, sinó en la llei 101 que va votar, que és una llei superimportant i que encara avui és molt coneguda perquè hi ha coses prou divertides que passen amb aquesta llei, que diu que tot ha de ser en francès. Per tant, us mostraré alguns exemples d'aquesta llei. Per tant, són algunes citacions de la llei 101. Hi ha molt més exemples, però bé, per exemple, en quant a l'educació. L'educació primària i secundària en anglès és només per als nens de pares canadencs que han tingut la seva ensenyança en anglès abans. Per tant, si neixes en Quebec i els teus pares són francòfons, has d'estudiar en francès, és l'única manera. Si voldries estudiar anglès, hauries d'anar fora, en una altra província, o anar en una escola privada, que són prou cares. En tenen molts, però són cares. Per tant, la majoria van a l'escola en francès i els immigrants passa la mateixa cosa. Si arriba una família, encara que els pares decideixen o que parlarem anglès perquè és més còmode, és més pràctic, els nens hauran d'anar a l'escola en francès si és una escola pública. Altres, altres característiques, per exemple, en l'afichage, que és com a la... com ho podria dir això? Com els cartells, la publicitat... No sé, el francès ha de ser més gran, per tant, es pot escriure en anglès, però ha de ser més gran en francès. Per exemple, si aneu al mercat i voleu comprar qualsevol producte, ha de ser escrit en francès també. La cosa que passa és que les companyes per vendre a Quebec no pagaran a un traductor professional o no sé, i sembla que fan la traducció amb Google o no sé, però que també en la llei diu que les traduccions mediocres de l'anglès fins al francès són tolerades. Llevat que siguin incomprensibles per al consumidor. Que és això, és una cosa que passa molt, de veritat, és com... Per exemple, el famós, el més famós és Made in Turkey, fabricant d'any. Perquè d'any... Sabeu, sí. Que això passa coses com això. Això és una traducció literal. Per tant, passen algunes coses, però també... Això s'aplica aquesta llei en la música, fins a la música i en les pel·lícules. Per tant, una pel·lícula que arriba a Quebec ha de ser el títol traduït al francès. Qualsevol cadena, per exemple, PFK, no, KFC aquí, no? Kentucky Fried Chicken. Per nosaltres és Poulet Frit Kentucky, és PFK, s'ha de traduir també. I tot canvia. I per exemple, en la música, en la ràdio, han de posar 70%, si no m'equivoco, no sé si és el percentatge exacte, en francès i un 30% en anglès. Sabeu que la música anglesa és més popular que la francesa. Per tant, què fan? És que posant només el refrany
en anglès o en espanyol de la llengua d'origen, però el reste de la cançó està traduïda per persones que es dediquen a traduir cançó perquè puguin posar aquesta cançó en la ràdio. Per tant, jo vaig escoltar totes les cançons que existeixen en francès quebequès, perquè és l'única manera que pugui passar. I passa si en les pel·lícules hi ha una traducció que es fa a França, hi ha una traducció que es fa al Quebec, amb les normes de la Llicentú. Per tant, sí que és ho diuen en francès canadenc, que és un francès prou estàndard per nosaltres, però que els francesos riuen molt quan ho escolten. Vale. Ara us mostraré, com us he dit, que a França no pronunciaven tot i després van tornar a pronunciar totes les síl·labes. Us mostraré uns quants exemples. Si jo dic ma petite fille, ma petite fille, que en francès és la meva hija, la meva filla. Petite és filla, nieta. Sí, exacte, gràcies. Bé, per nosaltres, clar que farem, així és la síncope de la E, o en quelque chose, que és alguna cosa, cortarem la L i la E també. I a l'escrit posem els apòstrofs per mostrar on es corta. Per tant, en lloc de quelque chose, farà quelque chose. I ma petite fille, no pronunciarem tot, sinó que és, i pronunciem més tancat, ma petite fille. Així. Per tant, clar que pot fer una persona que està aprenent francès i que arriba al Quebec, pot semblar que no has après francès, no és perquè és com si fos una altra llengua. No he mencionat encara el joual. Això és interessant. Per la llengua, és un dialecte del quebequès, però el més conegut, que és joual, que significa, de fet, cheval, que ve de cavall, però que no podien pronunciar els anglesos, i per tant que al final va fer joual, joual, joual. Es va canviar en joual. I ho vam guardar. Per què vam dir joual i que la gent va acceptar que es deia joual? Joual, sí. És que després d'un temps van pensar que no parlaven, ja no parlaven francès, sinó una altra llengua. Era com un híbrid, bonjour. Un híbrid entre el francès i l'anglès. Us mostro un altre exemple. La apocope de la L en il, que és el pronom ell, nosaltres diuen i, vale? Només i en lloc de il, i l'escriuem en i, i grega. No és correcte, però sabem que si jo estic llegint un llibre que està escrit en Quebec, que això significa el pronom il. Per una persona que està aprenent francès, això és el h-i del valencià. Per tant, pot fer confusions. En exemple, notre, la nostra, per nosaltres, not. No anem pronunciant el final de les paraules. El voilà, sabeu? Quan anem al restaurant, us dona una cosa, voilà, per nosaltres, la A es pronuncia com una O tancada, per vlo, en lloc de voilà. Per tant, sí que és un relaxement comú. Deixem, no sé com ho podria pronunciar bé això, que no pronunciem molt. És com si fos, si no fos... Si no haguéssim, si no hiciéramos, com es diu, si no fèiem esforç per parlar. Per parlar en francès és molt més difícil com parlen en francès. Per tant, sí, algunes... És difícil, n'hi hauria molt, per exemple, Europe, per nosaltres, Europe. On pronunciem la E, moma, en lloc de mama. O un ús regional com jo, que estic en una regió més petita, no es diria el je suis. En Montreal sí que es diu, per a mi és un chu. Chu. Sí, amb aquesta cara. I us mostraré, perquè després no hi ha només per un francès. Sí, clar que l'accent és alguna cosa, la pronunciació és difícil, però també hi ha el ritme i les expressions que són prou diferents, que fan que el francès de Quebec és únic. I és les principals fonts de problema de comunicació amb el francès. Però, com en l'escola aprenem francès, per a mi no em costa entendre un francès. Però si jo parlo amb el meu avi, per exemple, impossible que un francès pugui entendre. El ritme, perquè fem a poc o bé de tot, parlem superràpidament. Sembla que parlem, sí, quasi en accelerated, no sé com es diu. Però... Vale, i us mostro algunes expressions perquè em fan molta gràcia i que no tenen cap
sentit si no la, la coneixes abans. Per exemple, si us demana dormir, dormir al gas, que significa dormir al gas. Que, a què us sembla? És una persona que no està desperta, una persona que no fa moltes coses, està un poc cansada, es diu dormir al gas. Dormir al gas. N'hi ha moltes... Sí. No, no aquesta. Mélanger com un sac de clou, per exemple. Una persona que no sé què estàs fent, no té les idees clares, direm que està mesclada com una bolsa de clau, per exemple. Però que si parla, sobretot amb persones majors, que parlen només amb expressions d'aquest tipus, que sembla que és només parlar amb expressions. I que hi ha una llista que mai acaba, però... on està? Sí, passer un sapin. Això seria passar un, aquest tipus d'arbre, no sé com es diu. Això. Passar un arbre, vale? Que significa enganyar. Ja està, enganyar a algú. Passar un sapin. Ah, em va passar un arbre, que m'ha enganyat. Però que es diu de... hi hauria explicacions per cada una, però que... mai acabant... sí, se pacte la frase. Això, pacte, això us mostraré després, que és un fenomen de l'anglès que utilitzem la, el verb anglès i posem només la desinència del francès per crear un verb nou. Se pacte la frase és to pack your strawberry. I això significa emborratxar-se. Se pacte la frase. Però d'on és l'etimologia? Això no... la significació d'això... Però n'hi havia una en particular que us volia mostrar que em fa massa gràcia, dues de fet. Hi ha el manger seva, que això m'agrada moltíssim. És quan, per exemple, no, una persona no ha estudiat i que té un examen i estarà molt nerviosa. És com, ah, no has estudiat, menjaràs les teues calcetines. És a dir, estaràs nerviós. Manger seva, sí, amb aquest accent. Però la millora de tot això que volia mostrar, sobretot, era on és. Se tira un duix, està a baix. La recordes aquesta, Maria? Sí, no? Se tira un duix. Com que en la colònia, les cadires, per la majoria, un duix és un tros de madera, vale? Se tira un duix, per a mi, és prendre una cadira. Però, com que en la colònia eren només tros de madera, que es diu un duix, es tira un duix, és a dir, prendre una cadira. Com que en aquest temps eren, això era una cadira, no s'ha guardat, encara diuen això en lloc de cadira. És un buix, per mi, és un tros de madera. Per tant, clar que per una persona que no va viure al Quebec i només amb haver après francès, se pot un buix, si no saps el context, no ho pots entendre. Però algun exemple n'hi ha més, però no em quedaré massa en això. Ara us mostraré els anglicismes en el francès del Quebec, i també us vaig parlar del chiac, que és una llengua que es parla sobretot en el North Brunswick, que era la província just a l'est del Quebec, que és una llengua amb l'estructura del francès, però amb moltes paraules angleses i pronunciació de l'anglès també. I també us mostraré els anglicismes en el parlar quebequès, perquè, com us he dit, la llei 101 fa que totes les paraules, tot ha de ser en francès, però en el parlar no passa exactament la mateixa cosa. Hi ha paraules que s'accepten per l'Acadèmia Francesa i que no s'accepten per l'Office de la Langue Québécoise. És a dir, per exemple, selfie. Es va acceptar a França, vale? Que és un selfie, sabeu? En Quebec no, no va passar això i van dir no. Van proposar égoportrait, que és la paraula que hem d'utilitzar. Tothom es reia al principi, però va tindre el seu impacte i sí que s'utilitza l'egoportrait. Ens fa molta gràcia, però... I n'hi ha molts com això, com un vídeo que dura uns 50 segons que us mostra, que mostra els anglicismes que s'accepten a França i que no s'accepten al Quebec. Però després, com podria parlar un quebequès encara que se supone que parla només francès? Au Québec, on ne blague pas. On fait des jokes. Et là, à l'époque où on rigole avec la langue française,
ben au contraire, on est un tout petit territoire francophone sur un continent entièrement anglophone. C'est pourquoi on protège notre langue. Ainsi, au Québec, on fait attention à ne pas utiliser des mots anglais comme email, shopping ou week-end. On va utiliser leur équivalent français comme courriel, magasinage et fin de semaine. Ne dites donc jamais à un Québécois qu'il utilise des anglicismes. Il est convaincu que c'est réservé uniquement aux Français. Comme vous pouvez voir, ce sont seulement 3 exemples, il y a beaucoup plus. Mais c'est clair que email, shopping et week-end sont de l'anglais. Donc, les Français, en français, ont la seule francisation. Par exemple, un email, du shopping et un week-end. Quand nous avons, non. Un courriel, du magasinage et une fin de semaine. Allez, car, c'est clair que pour faire monter grâce à la France, qui accepte ces paroles, parce que nous tenons à un port que nous avons. C'est même la guerre Saint-Cour de la invasion de l'anglais. Par exemple, pour un français, quand passes avec ton voiture pour recueillir manger, c'est un drive. Pour nous autres, non, c'est un service au volant. Service à la volant. Oh, allez, super. Il n'y a pas de mess. Pour le stress, Ara dira, dit dans la vidéo, mai digueu à un Québécois que parle anglais. Però us podria contestar la frase que ve. Et pourtant, écoutez ce qu'il pourrait bien vous répondre. Hey man, je te trouve bien chill puis bien smart, mais check bien, je ne cache pas toujours toutes tes expressions françaises. Anyway, c'est le fun pareil de jaser avec toi. Per terminer, el seu ritme és prou lent per un québécois, però és prou exacte la pronunciació i tot, no és exagerat ni res. I sí, clar, que en dues frases tenim 1, 2, 3, 4, 5, 5. Tenim 7 paraules en anglès. Per tant, el man, en França, tenen la seva paraula, mec, et mec. Je te trouve bien chill. Seria, je te trouve bien tranquille, agréable. Non, chill, en nosaltres de l'anglès. Smart, que tampoc en anglès és una paraula, seria smart, intelligent, nosaltres smart. Fem també la sincopé en les paraules anglèses. Que volem amb la llengua, check bien, check, regarde bien, o je catch pas, catch és atrapar de l'anglès, to catch, je catch, per tant, es posa només la desinència del francès, i es fa un verb de l'anglès, però amb les desinències del francès. Anyway, de toute façon, jo mai he dit de toute façon de la meva vida, sempre he dit anyway, c'est fun, és agradable, per tant, sí que són maneres que tenen de parlar. Us mostraré algunes paraules més concretes que venen del diccionari de la llengua quebriquesa. Aquest diccionari no és oficial tampoc perquè en aquest diccionari podeu encontrar totes les paraules també del francès que parlem en la vida diària i que no són acceptades, però en aquest van compilar tot això. Comença amb el xuclac, que és el meu favorit, que significa un sapat. És d'un sapat? Sapata, vale. Un sapata. Hi ha dues teories de per què es diria xuclac. Ho vam escriure amb ortografia de francès. Xuclac, que podria vindre de dues fonts. O sigui que és xiu, de l'anglès, amb clac, que és una paraula arcaica del francès que significa sapata també. La unió dels dos hauria fet xuclac, vale? O si no, també que en Montreal, després de la invasió fins al segle XX, només hi havia una companyia. I el meu avís parla encara que són els millors sapats del món, Shoes Clark, però que els francòfons tenien problema de pronunciar les paraules angleses i es va convertir en xuclac, xuclac. Vale? Per tant, és una o l'altra. I... sí, però també passava el mateix amb els anglesos fins al francès, com schval, que es va convertir en schval, que es passa d'un costat com de l'altre. Becos, que significa el banys, és backhouse en anglès, que era una casa que estava detrás, es va convertir en becos, que nosaltres és la manera de dir banys, que per un francès això seria bé. Què és? Clar, fem calc de l'anglès també. No és correcte en francès dir bon matin. I un francès, si anem a França, no s'escolta el bon matin. És molt típic de nosaltres que ens vam acostumar a escoltar good morning i també vam començar a dir-ho de la mateixa manera en francès, bon matin. La manera correcta seria bonjour.
També no hi ha només l'anglès, hi ha les llengües indígenes, per tant, hi ha moltes paraules que eren objectes o idees dels pobles indígenes que van guardar les paraules. Babiche, per exemple, que és la llengua algonquin. Els algonquins on visc jo, els pobles indígenes que hi ha per tot arreu, són algonquins. En la seva llengua, algonquin es diu Anishinaabe. I abaixix significava un tipus de corda en particular per fer les raquetes, per marxar en la neu. Per tant, en francès la paraula és raquette, però per un quebequès, sobretot nosaltres que viuen amb moltes indígenes per tot arreu, és una babiche i no una raquette. La paraula Quebec mateixa també és de la llengua, era dels Hurons i dels Mi'kmaq, que eren dos pobles indígenes a prop de la ciutat, i que ve de Quebec, que significa on el riu es fa més petit, perquè havíeu vist que el riu Saint-Laurent entra i es fa més petit on hi ha totes les ciutats, això significa Quebec. Per tant, quan utilitzem el chum, si és per un noi, si tu ets un noi, tu dius mon chum, és el teu amic, i si ets una xica i tu dius mon chum, és el teu noi. Hi entenem molt més, però acabant amb aquest, el char és un arcaïsme, que char era, sabeu, en els temps molt antics, que era una cosa de manera que et sentaves amb dues ruedes i hi havia... Un carro. Un carro? Ah, vale, perfecte, un carro. Car. Car, l'anglès, sí. Però la cosa és que en francès significa només aquest tipus molt antic. I nosaltres encara diuen char. No es va convertir en voiture. Per tant, o sigui que vam guardar l'antigua paraula o vam fer de l'anglicisme car o char. Perquè no es diu, no es diu char, no, clar que no, es diu char. Això. I bé, ara us havia dit que hi havia el xiac, que és la llengua és propi dels acadians. Això és la seva bandera. Per tant, us mostraré, no aniré més en detall en el xiac, però volia mostrar un poc perquè crec que és prou interessant. Això és una poeta d'acadians, que és de Nou Brunswick, que es diu Anne Levesque. I això són dos del seu poem, per tant, us llegiré amb el millor accent meu de xiac que siga possible. I us he posat, no ho podem veure bé, però les paraules en anglès en cursiva, vale? Per tant, diu, ils vont chercher le truck, ils passent la journée à pacter, puis off they go. Le UR a parti en feu, je sais pas où. Il a parlé sur le bord du chemin, il a parlé 911. Tout ce qui est oignon a brûlé, il y avait un flingue sur le corps, je fais le mal pour eux. Per tant, si us... Sí. I el meu accent no és representatiu, clar, perquè jo parlo amb l'accent quebequès i a més del nord, que és un poc diferent de Montréal. Això és més a l'est i té molt més d'influència de l'anglès en la pronunciació, sobretot. Us mostraré, per exemple, Ups, oh, molt bé. No, no ha sigut a propòsit, però bé. Hi ha Cali, sabeu que en francès, per exemple, allí, la majoria dels verbs acaben en ER. Call, de l'anglès, és to call. L'única cosa que fem és que hem d'afegir la designació com un verb en francès en infinitiu, caller, to call, trucar, mais caller en quebequès o en xiac és trucar. I per fer el participi només s'havia de quitar la R i posar això, mais caller és trucat en un híbrid entre el francès i l'anglès. Oignon, aquí. Oignon és de to own. To own. Per tant, això, aquesta desinència és de nosaltres en imperfet. Oignon. Que sona com oignon, que significa cebolla, però bé. Tout ce qui oignon, tout ce qui oignon significa tot que teníem. Tot que teníem. Per tant, sí que s'ha d'estar acostumat a aquesta manera. I podeu veure també ja que es fa sur le bord. No, es corta la E i la R també, posant l'apostrof, per dir sur le bord du chemin, no chemin. Es corta la E, es fa una sincopèrcia també. Hi ha, je feel mal. En Quebec mai diríem, je me sens mal. No, je feel mal. I... Bé, quina hora és, ara?
Mig quart. Encara tinc uns 15 minuts més. Bé, doncs, si voleu, us deixaré el PowerPoint i ja també els enllaços al final. Si voleu buscar més d'això, està superdivertit. Podem passar hores llegint d'això i a mi em fa molta gràcia. També volia dir que hi ha competència, si volem, entre francòfons i anglòfons, sobretot Ontario i Quebec, que són les dues rivalitats més grans de Canadà. Però també n'hi ha una amb New Brunswick, però que és menys forta, però en aquesta m'agrada molt, així que dic, les cell phones i les enfants hystericals se devrait bannir sa beach, puis les Québécois speedo. És a dir, els mòbils i els nens que griten haurien de ser banning, que és to ban, prohibit, però fet amb el mateix fenomen de afrancissar els verbs d'anglès, haurien de ser prohibit en la platja i els quebequesos en speedo també. És a dir, perquè és com un poc més liberal, si volem, en Quebec, i que sempre diuen que els quebequesos són... que Quebec és com un lloc de perdició, si volem, més que el resta de Canadà. És veritat que les lleis en Canadà són prou aplicades i que en Quebec és un poc més tranquil, relaxat. Per exemple, només si parlem de la festa, parlem de festa, per exemple. En Ontario, el resta de Canadà és DNU o 20 anys per comprar alcohol o per anar a un bar i tanquen a la 1 o a les 2 de la nit els bars. En Quebec, es suposa que haurien de tancar a les 3, però no passa. És continuar i, per tant, hi ha moltes persones que venen al Quebec per fer la festa i que són de les províncies anglòfones. Ara us mostro algunes estadístiques del francès ara en Quebec. Si teniu preguntes, podeu preguntar més després, clar. Això és una estadística de 2013. I us mostraré quines són les previsions en alguns anys. Per tant, diuen avui que els francòfons representen 22,9% de la població i que els anglòfons un 59%. Per tant, a més, tenen molta immigració, hi ha molta gent que no parla ni anglès ni francès com a llengua materna. Clar? I que hi ha molta gent també que no parla ni una ni l'altra. Però més de 10 milions de canadencs, és a dir, 37% de la població del país, diuen que saben parlar francès. Això era en 2013. Segons les previsions de la immigració actual, hi ha la gent que decideix aprendre l'anglès en lloc del francès, diuen que baixarem a 17% en 2036 si continua la migració com hi ha ara i que la gent prefereix aprendre l'anglès que el francès. Els únics, que diria, són sobretot els immigrants de llengua materna hispànica, de l'Amèrica Latina, la majoria, i de llengua materna l'àrab, que junts formant un 30% dels immigrants, prefereixen el francès que l'anglès com a llengua oficial quan arriba. I això per què? Bé, perquè els països on hi ha els més migrants que parlen àrab són del Magreb i la majoria ja parlen francès, per tant, és més còmode arribar i continuar en francès. I tenim una comunitat latina prou important en Quebec i m'imagino que quan parles espanyol és més fàcil quedar-te amb una llengua latina. I això, és que sí que la proporció d'immigrants en Canadà, per tant, persones que no van néixer en Canadà en 2036, diuen que serà un 30% de la població de tot el país. Som un país d'immigració. Bé, ara, volia parlar, no he parlat d'independència, si voleu podeu preguntar, però no hi parlaré. Parlaré més bé de les meues impressions sobre què es pot fer per mantindre el francès en Canadà. S'oblida molt, sobretot per part dels quebequesos, és una cosa que hauríem de canviar, s'oblida que hi ha comunitats francòfones en tot el reste de Canadà que són persones, però, com podria dir, orgulloses de parlar francès. I que quan entres en un poble, per exemple, aquesta és la comunitat francòfona d'Ontario, si entres en un poble i que hi ha aquesta bandera, saps que tot es farà en francès i que són persones orgulloses i que volen continuar amb el francès, perquè el francès és també una llengua oficial de Canadà, tant com l'anglès.
i que en la part, en Ontario, per exemple, de totes les províncies anglòfones, no s'aplica la mateixa llei per a l'educació, per exemple. Per tant, si hi ha una escola francesa, tothom pot anar-hi. No, no és necessari haver tingut un pare o una mare que siga francès i pots enviar els teus nens. I ara està pujant un poc la popularitat d'aquestes escoles perquè els pares se n'adonen clar que si parlen anglès en casa amb els seus amics i tot i que parlen francès en l'escola, quan s'acaba, bé, ja tenen les dues llengües. I parlar dues llengües és una riquesa molt prou important. Per a mi, en el meu cas, jo crec que és el millor que pot ja ser. Parlar francès i anglès quan acabes l'escola secundària. T'obre moltes portes. Per tant, sí, això són totes les banderes, com podeu veure, la flor de l'Isé, que eix quasi en cada una, molt representativa de la francofonia. I sí que hi ha una comunitat francòfona en cada província del Canadà. Això és Manitoba, si no m'equivoque, i British Columbia i Ontario. Les altres no, no ho conec de memòria. I això, és la meva. A veure si no m'oblida de res. Sí, i bé, us ha parlat de les meves impressions. Clar que hi ha un problema, però jo crec que és internacional. S'està perdent un poc l'interès, sobretot dels joves, de la joventut, per la cultura quebequesa. No sé si us passa la mateixa cosa en València, però que els joves de 14-15 anys els agrada més escoltar música en anglès, les coses superpopular, i hi ha, es diu un desprecio, un menyspreu de la cultura d'ací. Passa la mateixa cosa en Quebec i fa que l'interès per l'anglès està pujant en lloc de totes les coses que són quebequeses. Sí, o també, en el meu cas personalment, jo recordo que de nen no escoltava anglès mai en la meva ciutat i que ara sí que està començant i que s'escolta per tot arreu i hi ha gent que no parla francès de començar a viure en Quebec. Perquè la llei 101, hi ha molta gent, hi ha manifestacions, tot això, la gent vull que continuem amb aquesta línia de guardar només el francès, però sempre hi ha més i més anglès i que hi ha violacions, si ho podem dir d'aquesta manera, de la llei 101. Es poden fer queixes, clar, com així es pot fer una queixa si hi ha una cosa que no respecta les polítiques lingüístiques de València, però la gent no ho fa sempre. També va haver-hi un canvi, és una cosa molt positiva, que en 1960, quan vam fer l'Office de la Langue Française, per a nosaltres teníem un poc de vergonya perquè pensàvem que el nostre francès era molt lleig, que no era una bona llengua i que sentíem que els francesos eren més alt o més sofisticats, si es diu. Però que va canviar això. En 60 anys d'aquesta llei, ara sí que tenim una llengua, tenim registres que són nostres, que són propis, i que hi ha un registre alt de llengua quebequesa que passa en la tele, en els discurs i tot això, i que ara estem a més orgullosos del nostre francès en lloc d'intentar imitar sempre el de França. I ja, jo crec que és això. Sí, quizás potser parlar del plurilingüisme, fer una comparació amb ací, bé, que és una riquesa. Per a mi, per exemple, parlar valencià o català sí m'ha obrit moltes portes. Mateixa cosa per a alguna persona que parla anglès, que arriba al Quebec amb el francès, té molt més possibilitats les dues llengües. Per tant, per a mi estic molt content i voldria fer més promoció del plurilingüisme, perquè per qualsevol persona que se'n va del Quebec i arriba a Ontario ja parla les dues llengües i té més interès pel empleador, es diu aquesta cosa? Com es diu una persona per el contacte, el plan d'or, vale. Això. I jo crec que és tot, deixaré un poc de temps per les preguntes. Per tant, si en teniu, endavant, i si no en teniu, no sé. No? No, vale. Una cosa, sí, que és una cosa prou important, no sé per què me l'he perdut, que és molt
significativa del Quebec. Us he dit que gràcies a la religió es va conservar un poc el francès encara la religió catòlica, però és una relació d'amor i odi. Com que hi havia tant poder de la religió sobre la gent i tant control, van aparèixer una cosa que es diuen els sacs en quebequès, que són les parabrotes per nosaltres. Per tant, totes les paraules que estan relacionades amb coses de l'Iglésia, amb objectes de l'Iglésia, sobretot els objectes, són paraules que no s'han d'utilitzar. Si aneu en Quebec, clar que l'escoltareu, us deixaré buscar si voleu, però que no són aquestes paraules, però s'escolten, són paraules de l'Iglésia i és per mostrar una certa rebel·lió de l'Iglésia perquè la gent no podia més amb aquest empresa, aquest opressió sí, de l'Iglésia catòlica. Per tant, van començar a utilitzar les paraules de l'Iglésia com una cosa mala. I que són les nostres paraules, que són prou divertides. I ja està. Hem deixat. No, només anava a dir que abans, que preguntes, segur que n'hi ha. Estàvem parlant d'anglòfons i francòfons. Els dos grups estan molt clarament separats, o sigui, no hi ha molta gent que pugui identificar-se com a bilingüe, que siguin de famílies mixtes o d'alguna manera estar exposats a... Sí, hi ha dues zones on podríem dir que hi ha bilingüisme de veritat. Ah, ok, això m'agrada. Sí, bé. En aquesta zona, just ací d'Ontario, hi ha molts pobles que sí que són meitat i meitat francès-anglès, que hi ha bilingüisme de veritat. Tens també Ottawa que està, no em vull equivocar, està en aquesta zona, vale? Està en Ontario, però bé. En Ottawa sí que és una ciutat bilingüe, es parla tant francès com anglès, i sense accent en un o l'altre. I si no, en el Nou Brunswick, que està ací, en la zona frontera, es parlarà del castell de Quebec més francès, si va més a baix en Nou Brunswick, potser més anglès, Chiac, i en la línia potser sí que n'hi ha que són bilingües. El reste, no, es pot fer la diferència d'un cop. És quebequès o anglès-canadà. Per la majoria dels quebequesos s'identificaran més com quebequesos i la part de Canadà s'identificaran com canadencs, saps? Per tant, la persona d'Ontario no dirà jo soc d'Ontario, soc de Canadà. Però sí que moltes vegades escoltaràs un quebequès dir jo soc de Canadà però de Quebec, que és la part francòfona. Sí que hi ha una gran distinció entre els dos. No sé si aclara el teu dubte o... Sí, bé. Entonces, en aquestes zones que dius que són bilingües, les persones concretes clarament s'identifiquen en una llengua o una altra? Sí, la llengua és una, diria, una gran part de la identificació. Sí. O sigui, que una persona que s'identifica en les dues és més bé rar, no? Estan, no? Sí, no n'hi ha que s'identifiquen en les dues. No molts, sí que n'hi ha, però, per exemple, jo tenia facilitat amb les llengües, vale? Però que hi ha molta gent que quan arribem al fin de l'escola secundària ja no parlen realment l'anglès, o les persones que no tenien un gran interès en les llengües ho parlen, o poden entendre, mantindre una conversació bàsica, però no dir tot que voldrien com en francès. Per tant, sí que la llengua fa una gran diferència, i també d'un punt de vista cultural. Pots veure en els hàbits, en les maneres de ser, les relacions, és molt diferent d'un costat o de l'altre. Diria que la província que té més en el caràcter, en la manera de ser, que és més pareguda a Quebec, seria en Nou Brunswick que la Colòmbia Britànica, que en el centre és un poc més conservador. Sí. No, ja està. Sí, la fatiga. Sí, respecte de l'estat canadenc, de les institucions estatals comunes, quin és el funcionament lingüístic? Per exemple, no sé si hi ha mitjans de comunicació públics o les accions de l'estat a l'hora de, no sé, les pàgines web, els formularis administratius, tot això. Com que el francès i l'anglès són les llengües oficials,
qualsevol tràmit que hauries de fer en qualsevol província de Canadà ho pots fer tant en francès com en anglès, sempre. Hi ha en l'administració pública en Quebec, en les zones més francoparlants, perquè hi ha algunes zones com en la frontera que són angloparlants, en les zones francoparlants tot es fa en francès, però si una persona arriba i no parla sí que ho pot fer en anglès també, però que s'aplica encara un poc la llei 101. En les zones més angloparlants tot estarà meitat i meitat, francès-anglès. L'única, com deia, que és realment bilingüe, de veritat, a vegades és el Nou Brunswick, amb persones que de vegades es parlen francès i l'altre contesta en anglès. Però si no, en les polítiques lingüístiques és igualtat. Però si es respecta, potser no sempre, perquè clar que el nivell de francès de la gent de Saskatchewan no està super alt, per tant, potser que seria un poc més difícil fer un tràmit en francès allà, però tens el dret de fer-ho, sempre. I en Quebec pot passar el mateix, una persona que ho vol fer en anglès, és possible que la persona no tinga un anglès molt bon, però sempre hi ha una possibilitat de fer-ho. Sí. Ja està, perquè sí, es van reconèixer com les llengües oficials, tant una com l'altra. Més preguntes? A mi, sí, digue'm. A mi em sorprèn, pues no entenc, no acabo d'entendre per què en el Quebec se rebutja alguns anglicismes com el del weekend i tot això, sí, quan realment tota la llengua és quasi una barreja del francès i l'anglès. O sigui, per què se rebutja els anglicismes quan després n'hi ha molts altres que sí que són habituals? Sí, per això és com un poc una paradoxa, perquè sí que en el parlar s'utilitza sempre, però com que les lleis, com la llei 101, sobretot que està ahí per intentar evitar com aquesta invasió de l'anglès en la llengua escrita, en l'ofici de la llengua francesa en Quebec, no l'accepten. Però sí que per a mi també és un poc de vegades... Nosaltres també que parlem diuen que això és un poc una tonteria, podríem acceptar aquesta paraula, però no. S'accepta a França però no en Quebec. Per tant, ha de passar primer per França i després quan arriba al Quebec l'hem d'aprovar nosaltres també. I selfie no es va aprovar. El weekend tampoc. Però ja, per això, encara que sigui la mateixa llengua escrita, pots fer la diferència amb el registre de llengua o algunes paraules que utilitzarem nosaltres si està escrit per un quebequès o un francès. Perquè també la llengua que hem d'escriure amb apòcope i apòstrof i tot això és un registre per fer una obra, per escriure com la gent parla, però que no està acceptat. Per escriure, escriurem exactament com a França. Són les mateixes regles ortogràfiques, però amb un lèxic un poc diferent. No, esa era la pregunta, si en el nivell universitari, secundària, la normativa lingüística és la mateixa que en França, no? Sí. El més que puges en les universitats, el francès que es parla, per exemple, en la universitat és prou comprensible també per un francès. Hem de pensar també que de francès n'hi ha moltíssim, a més que venen, perquè tenim molta feina en Quebec i per ells és una bona oportunitat. Per exemple, en la meva universitat hi ha molts de professors que són de França també. Per tant, es parla un francès estàndard, diria. I una altra pregunta, en el mitjà de transport, d'autobús i tal, a la resta de l'estat està també el francès? Lingüe o només en anglès? És que per exemple als Estats Units te trobes en castellà, sempre cartellet, no? Bé, la veritat és que jo vaig anar només un poc en Ontario i en Nou Brunswick, però clar que en les zones fronteres tot està escrit tant en francès com en anglès. Jo no voldria dir-te mentires, perquè no sé, potser que els cartells, clar, que si vas en una ciutat d'Ontario està escrit, o de Saskatchewan, està escrit en anglès. Però hem de pensar també en les comunitats francòfones que també fan la promoció del francès en el resta de Canadà.
Per tant, sí que podem veure proves, no proves, però ditras, com es diu, ditras, mostres de bilingüisme en tot el país. Però diria més bé en anglès per allà i en francès per així, encara que hi hagi. Sí, digue'm. Quin ha sigut l'impacte de la llei Centú, la carta de la francesa? Quin ha sigut l'impacte en l'ús? En l'ús del francès, sí. En l'ús com... Tant l'ús oficial com en l'ús general de la migració. Bé, això m'agrada. No és una pregunta fàcil, però m'agrada. En pla, és que en nivell de parlar, jo no crec que hagi tingut, que haya tingut un impacte tan gran, que parlem encara de la mateixa manera, que és sobretot una llei que és per les coses escrites, per les traduccions i tot això. No parlo de... No de la qualitat de la llengua, sinó l'ús real del francès en front de l'anglès. No sé si tenen la situació de partit als anys 60, però és... Partint del que hi havia als anys 60, com ha canviat la llei Centú l'ús general del francès al Quebec? Vale, doncs la llei Centú era també una manera d'evitar... d'evitar el joual, que era clarament tornar a parlar francès, perquè la gent es preguntava quan ho van dir joual o van denominar d'aquesta manera, és que pensaven ja que no parlaven ni francès ni anglès, sinó entre els dos, perquè la gent no tenia molta educació. A partir de 1960 va haver-hi l'ofici de la llengua francesa perquè el francès sigui oficial i la llei Centú perquè sigui... perquè es posen algunes regles i que es guarda més el francès. M'imagino que... Sí, clar que l'objectiu era parar un poc l'anglès, la inclusió, però en el parlar jo diria que no ha tingut un gran impacte, perquè hi ha molta gent que parla de vegades i que encara parla joual, parla amb moltes anglicismes en la seva manera de parlar. La situació, els anys 60, va ser els 60, al Quebec, és quin percentatge aproximat parlava francès o només francès, i ningú de les bilingües no eren bilingües, parlaven només francès. I després, amb la carta francesa, amb la Sèrie de Centú, com canvia la situació, no canvia en quins termes? El percentatge de persones que parlaven només francès era més alt en 1960 que ara. Era quasi un 90% de la població que ho parlava. Hi ha molts anglesos també que se'n van anar de Quebec amb aquestes lleis. Hi ha tantes persones que estan en contra, sobretot les comunitats anglòfones de Quebec, que estan en contra d'aquesta llei, perquè diuen i per què. I que hi ha persones que l'apoyen, els francòfons, per guardar la llengua. Però l'impacte, diria que era només per aquesta gent que ja ho parlava francès, perquè no sé exactament com contestar la meva pregunta. Intenta pensar-lo. Els quebequesos eren unilingües francesos o tenien un domini de l'anglès? No, cap domini de l'anglès. Unilingües a francès. Sí. Ara estan posant lleis, noves lleis, com per exemple la meva germana, que té 12 anys, té la meitat del dia en francès i la meitat del dia en anglès. Hi ha molta gent que s'oposa a això dient no, perquè això farà que els joves voldran guardar l'anglès. Jo, en la meva opinió, és bona cosa, encara que sigui potser un poc perillós pel francès, s'ha de conèixer les dues llengües i com quan jo era nen en l'escola no era suficient el domini d'anglès que podíem tindre. Si mira els meus pares i els meus avis, que no parlen anglès, ho poden entendre, però és superbàsic. Per tant, m'imagino, en 1960 no hi havia ni un quebequesos quasi que parlava l'anglès. I les elites del Quebec parlen francès o anglès o bilingües? A partir de 1960, meitat del segle XX, va ser en francès. Abans d'això, les elites no, era anglès. Anglès. Perquè després de la colonització, de la invasió, les élites se'n van anar i després per entrar en l'élite s'havia de parlar anglès. Per tant, fins a
els anys, sí. I quan va haver-hi l'Office de la Langue Française és quan va marcar, quan va començar les élites, quan va començar el francès a tindre molta importància. I això és canvis en la docència bilingüe al Quebec? Tenen la seva part en zones anglòfones fora del Quebec que aprenen el francès o passen el francès? Va canviar fa molt poc de temps. Abans era obligatori i ara és optatiu, sobretot en les províncies de l'Oest. En Ontario sí que és obligatori fins a l'escola secundària, però només això. I si vas a Ontario sí que tu pots veure que el nivell de francès és un poc més alt, però en el resto de Canadà tothom m'ha dit no, ni una paraula. Mai vaig anar-hi, desafortunadament. M'agradaria, m'han dit que és superbonic, eh? Tothom pensa a Canadà amb les Rockies i tot, mai l'he vist. Però sí que a partir d'Ontario fins a Columbia Britànica, no... Bé, en Manitoba, sí, un poc en Manitoba. La veritat que hi havia molts francòfons en Manitoba, sobretot al nord, i encara hi ha molts pobles al nord on es parla francès, només francès. Sí, però refereixo sobretot a les comunitats anglòfones, no hi ha cap interès o cap norma, cap llei. Hi ha també un cert, com podria dir, hi ha molta gent, com que Quebec, no he volgut entrar massa en el tema del referèndum, independització, tot això, però tenem encara una... Si hi ha problemes, és com... Bé, en Quebec sí que vam intentar independitzar-nos, intentar mostrar que és diferent el tenir la seva independència. Hi ha molta gent que per això té com una fòbia del francès. Hi ha molta francofòbia, molt cas de francofòbia encara. Jo el que volia dir és que s'està produint aleshores un fenomen de bilingüització de la població francòfona de Quebec, però al mateix temps no s'està produint un procés de bilingüització de la població. No. No, per això parlava que hi ha comunitats i és interessant que aquestes comunitats intenten sobreviure i que s'han de promocionar, però que no, en les escoles no, no s'està baixant de fet el nivell de francès que s'ensenya en les escoles de les províncies de l'Oest. Digue'm. Hi ha un element interessant, pensar que tots els estats, al marge de diferenciar-se, perquè tenim una frontera amb altres estats, també l'aspecte lingüístic i cultural és un factor que ajuda a definir la identitat de l'estat-nació. I en el cas de Suïssa, per exemple, ells exhibeixen molt per a diferenciar-se de França, d'Itàlia, d'Alemanya, Àustria, el fet mateix de ser constitutivament multilingües. En el cas de Suïssa, quatre llengües oficials. I que cap d'elles és més nacional que les altres, tot sobretot no són llengües nacionals. Això en el cas de Canadà no està passant, és a dir, Canadà enfront dels Estats Units no apareix com un país bilingüe. No, no. Perquè a mi em fa la sensació que els americans dels Estats Units perceben Canadà com un país molt francès, no? O sigui, veus determinades produccions audiovisuals on els canadencs se'ls pinta com a que poden parlar francès, de tres no. Simpsons. El Simpson, per exemple. Estava pensant justament en el Simpson, però en altres situacions també, no? I això no... Els canadencs no es veuen a si mateixos d'aquesta manera? O... Jo no ho veig d'aquesta manera, clar que... Jo sé que segons la Constitució sí, és francès i anglès, però jo sempre considero que Quebec és francès i que el reste és anglès, però que si el país és bilingüe, no. Jo ho veig com, més com per acomodar un poc els quebequesos, en tant sí que és una llengua oficial també, i podeu fer tot en francès en tot el país, però no crec que els canadencs en general s'identifiquen com un país bilingüe. És com, sí, parlem anglès, però també hi ha una part on es parla francès. Com nosaltres, parlem francès nosaltres, però també hi ha una part en anglès. Però jo crec que hi ha encara una divisió i que no ens identifiquem. No ens identifiquem com bilingües. I el que comentàveu abans sobre la bilingüització del Quebec, de la gent de la societat quebequesa, hi ha gent, o sigui, per llei, és obligatori haver de fer anglès a l'escola en el Quebec o es permet i existeix gent encara que siga monolingüe?
No, ara s'ha de ser bilingüe per acabar els estudis secundaris. Hi ha un nivell... És obligatori, en, sí. En tot el Quebec. Sí, en tot el Quebec. Hi ha una prova que has de fer. Nosaltres tenim 5 anys de secundari i has d'acabar el 5 anys per tenir el teu diploma. No és en totes les matèries, però en anglès sí. I és una prova, val, que de vegades ho deixem un poc, dir, vale, tu pots passar, però sí que quan acabes, ara, a més, la gent parla anglès i pot entendre tot. Com en el cas de la meva germana, meitat del dia en francès, meitat del dia en anglès, o pots triar també 6 mesos en francès i 6 mesos en anglès, però ho fas meitat i meitat. Per tant, sí que al Quebec es fa una promoció de l'anglès, però important, aprofiten d'aquesta sort de poder aprendre l'anglès i parlar-ho bé sense la... Per exemple, els francesos, es suposa que a França són bilingües a l'acabar l'escola secundària, que és una mentida total. Però que sí que ara la generació, per exemple, de la meva edat, podem tindre una conversació en anglès, normalment per tothom, i m'imagino que la generació de ma germana, quan arribaran a la meva edat, ho parlaran superbé tant l'anglès com el francès. I volia fer una altra pregunta. Has parlat bastant de la influència que té el francès, l'anglès sobre el francès, dels sí. anglicismes que utilitzeu, etc. Existeix a l'inversa? En l'anglès, almenys en les zones frontereres, l'anglès té paraules del francès? Passa en el cas del xiac, clar, que com us he dit, és estructura del francès amb paraules de l'anglès, però també hi ha un altre xiac menys conegut, però que és estructura de l'anglès amb paraules franceses. Això existeix, però si no, paraules del francès en la llengua anglesa no n'hi ha molt. No és de Quebec, és les paraules que ja hi ha en l'anglès però que són de França. Sí, clar, però... Però des del Quebec fins al resta del Canadà, no. No veig. Potser que n'hi ha algunes, però no veig com una cosa important. No, una bastant complexa. Ah, vale. L'anterior era fàcil. L'anterior estava aquí als anys 60. Sí. Quines van ser regat amb les causes? Això vols dir que és rural, més endarrerit el Quebec que s'ha fet la resta, i va per l'Església Catòlica a fer el canvi de consciència que van fer a partir dels 60. Uf! Que no havia nascut. O que ho has fet a l'escola? No. Et vas explicar la teva llengua. Què fa que hi hagi el canvi? El canvi, quan dius el canvi com de... Sí, la rus tranquil·la del Quebec a partir dels 60. Sí. Home, aquesta... No et podria contestar sense dir-te coses equivocades. Per estar molt precís en això... Deixa'm-ho pensar i t'ho diré, perquè si no, com va produir el canvi aquesta de la revolució tranquil·la, no en conec tant, la veritat, per ser honesta. Què veiem, sobretot, en l'escola jo de nen vam veure la colonització i es quedava amb això, la part històrica, no, la revolució tranquil·la em sona, però que no la conec. No et podria dir sin dir-te coses equivocades. Per ser honesto. Digue'm. Perdonat-me, hem arribat un poc tard. Sí, no parlo molt bé en valencià. Està superbé. Más o menos. Em consta que hi ha molts d'immigració africana en Canadà. I volia saber... Volia saber... Sí. Si el país els africans té el país els africans francòfons sí. Té un francès molt paregut al francès francès. Volia saber si l'influència dels immigrants africans en Canadà suposa algun problema. No, la veritat és que pels immigrants africans, la majoria en Quebec, un francès que arriba, per exemple, al Quebec, normalment guarda el seu accent. Una persona, les persones que arriben d'Àfrica, la majoria de temps es canvia un poc el seu francès i parlen al final un francès que sembla més al nostre que al de França.
Era això la teva pregunta? Sí, sí, vale. Sí. Que es pot escoltar, o pot, però es pot entendre superbé i que vien sobre les nostres escenes. Ens fa molta gràcia. Hi ha molta gent, sí que dels països francòfons, africans, però sobretot la gent és d'Haïti, la gent que arriba en Quebec. M'imagino que hi ha un acord, però si no, com jo, on visc, en el meu col·legi, sí que tenen acord amb el Camerun, per exemple, i que hi ha molta gent del Camerun que arriba en una ciutat petita al nord, que arriben, i en poc temps ja canvia el seu francès i per intentar incluir-se millor amb nosaltres. No, de res. Maria. Jo voldria preguntar en quines condicions es troben avui les llengües indígenes, si és que queda algo, si és que en un moment donat n'hi ha algo que, bueno, que s'aprofite d'elles, etc. Vale, les llengües indígenes estan, va, és difícil dir si estan pujant o baixant, perquè clar que les poblacions indígenes pujant molt més ràpidament que la població quebequesa, per exemple, perquè tenen més fills i intenten, a més, tornar a parlar les seues llengües, però és prou difícil, perquè en les reserves on viuen han d'afegir, han de triar entre el francès i l'anglès. I com els joves, amb la tecnologia i tot això, que van de vegades en les ciutats per estudiar, no volen tornar al seu poble, volen viure com el rest, i per això decideixen parlar francès o anglès, i que encara és una pena, però hi ha molta gent, diria amb menys educació, que és molt racista i que es riurà d'aquestes llengües o que es tractarà d'una manera diferent perquè són indígenes. La gent té un poc de vergonya i no s'escolta. Per tant, si vas en el poble mateix, de la reserva, sí que s'escoltarà, però no hi ha grans institucions que fan la promoció d'aquestes llengües. No eren llengües escrites tampoc. S'escriuen ara, però que són un poc complicades, per tant, la gent és, com es diu, es desanima. I que crec que és un entre 20 i 30% de la població indígena que parla la seva llengua. Diguem, pues, que està perdent-se, o hi ha una forta rivalitat? Podem parlar en termes de percentatge dintre de... està baixant, vale? Però que la seva població augmenta molt més ràpidament que la nostra, i dintre d'això n'hi ha uns quants que sí continuen amb la llengua indígena. No es perdrà, però mai serà una llengua oficial, o mai hi haurà una comunitat que parla només aquesta llengua, i són molt més els majors que ho parlen que els joves. Els joves no molt. Per tant, i n'hi ha molt d'aquestes llengües, no? Com que considerem que només en Quebec n'hi ha més de 15, perquè en cada poble... sí, clar, per tant, Anishinaabe, en la meva regió, l'Algonquin, però en 4 pobles, fàcilment, un que està en aquest poble no es poden entendre, encara que sigui la mateixa llengua. Per tant, són dialectes de dialectes. Fa que també és un àmbit molt petit on pots parlar la teua llengua. Com que tan aviat com no estàs en la teua reserva i te'n vas en una altra, ja parlen una altra llengua indígena. Per tant, sí, s'està perdent. Perquè no té un ús molt... molt estens. Exacte. Més preguntes? Tinc un dubte quant a l'extensió de Quebec, no sé si va ser quan l'últim referent o com va llegir alguna cosa. Sí, l'extensió geogràfica de la província. En quilòmetre quadrat? No. Si hi ha un conflicte al voltant d'això també. Ah. He dit abans que la zona nord, bàsicament fa uns 50 anys o així, que comença a ser explotada, suposo que allà hi haurien poblacions, les poblacions que hi havia allà abans, de la colonització, bàsicament. I del mapa del segle d'Àneu, del 20, que sí. No sé si això corresponia exactament a la demarcació de les províncies o què era en aquell moment. Al principi, més o menys, és molt aproximatiu, que no hi havia frontera encara. Però abans hi ha una cosa que algú deia que no estava clar si les zones del nord havien de ser del Quebec o no.
Hi ha un conflicte al voltant d'això? Les hores? Les zones més a les hores, si no hi ha població, molta població francòfona, ni de mica població. No n'hi ha. Sí que hi havia un conflicte al voltant de qui era propietari de l'estat. Clar que sí. Clar que sí. Sí, perquè per exemple es fan servir la hidroelectricitat, que en Quebec és prou important, i les mines. En el nord, sobretot mines de zinc, ¿vale? Per fer un baratge, per fer una presa hidroelèctrica, una presa, ¿vale? Has d'inundar un territori enorme. I també aquests pobles que eren, perquè ara no són, perquè tenen les seves reserves, més nomads. Això mata el seu territori i fa molts canvis, i sí que hi ha sempre pelea entre el govern i els pobles indígenes. El que passa és que el govern només manda més i més diners. Per tant, sempre parlen que en Canadà sí, els pobles indígenes poden rebre molts pressupostos i tot això, però és perquè es callen i perquè puguin continuar fent l'explotació. Però hi ha conflicte sobre si això és Quebec o no? Sobre? Si és Quebec o no. Ah, es considera més Canadà, en general. Més Canadà. Sí, però... Si diguem, sí, sí, saps, que, saps que vull dir? Quan sí, sí, el sí. Referèndum, crec que hi havia gent que deia, no, és que això no és Quebec. Ells se ho atorguen, però això no, no hauria de dir, això hauria de ser Canadà. Hi havia alguna cosa d'això, un conflicte? Hi ha hagut, quan van fer la Confederació Canadenca, sí que va haver-hi problema amb aquesta zona, així. Que el Quebec sí que reivindicava encara el Terre-Neuve-Labrador, així, ¿vale? Aquesta part, just així. Però és la zona que va haver-hi de conflicte entre francòfons i anglòfons. Però això, al nord, així, no, que forma part del Quebec, que potser no et podria dir. Que sé que és la nostra zona, que forma part del Quebec, però que sí, hi ha persones que reivindiquen, que diuen que no és Quebec. No sé, clar que hi ha indígenes que no els fa molta gràcia, com que per ells és el seu territori que sempre han tingut i no es consideren quebequers, i és normal, però sí que forma part, geogràficament, forma part de Quebec. També hi ha un fet interessant, que algunes comunitats indígenes per ací tenen tant poc d'interès per Canadà i Quebec, que tenen el seu passaport, que no és canadenc, és un passaport de la seva reserva, i que parlen la seva llengua dintre de... i no es volen mesclar. Un canadenc, bé, un quebequès o una persona d'Ontario no pot viure allà, és només indígena. Es guarden en pobles, però això, clar, és un altre tema de com es va fer, després com van tractar el tema de les indígenes després de la colonització. Que és un tema prou fort, però que podríem fer una altra xerrada en un segon de temps amb això. Però... sí, no sé. No t'ho podríem contestar amb més detalls si al nord, però sé que forma part, especialment forma part de Quebec. Més preguntes? Deixem així. Vale. Doncs moltes gràcies.